El síndic major de comptes, Vicent Cucarella, ha lliurat este matí a les Corts l'informe de fiscalització del Compte General de la Generalitat, de les Cambres de Comerç i de les Universitats Públiques de 2015. El document, en format electrònic, l'ha rebut el president de les Corts, Enric Morera, acompanyat per la mesa i els portaveus dels grups parlamentaris. Sí, jo simplement que per a les Corts és molt important rebre en temps i forma l'informe del síndic major de comptes d'un període important, el 2015, que va marcar un canvi de govern, un canvi on el govern del Botànic serà auditat, ha estat auditat per la Sindicatura de Comptes i esperem que aquest informe que ara entregarem als grups parlamentaris siga correcte en aquest objectiu des d'una bona utilització de recursos públics i una gran transparència per que fa la fiscalització dels nostres comptes públics de la Generalitat, de les universitats i d'alguns ajuntaments. Per tant, ja vos deixo la paraula al síndic major Vicent Cucarella. Mantenir aquesta celeritat en el que és lliurar l'informe, perquè s'ha caracteritzat la Sindicatura de Comptes de la Comunitat Valenciana sempre en fer un informe molt pronte perquè realment durant l'exercici actual ja se puga haver fiscalitzat l'anterior. Això ho hem mantingut i per suposat hem mantingut aquesta independència que sempre ha caracteritzat la sindicatura, sempre amb total col·laboració amb els ens fiscalitzats, però sempre en total independència. Com qualificaria este primer any, aquests comptes que ha vist vostè, com les qualificaria o quina radiografia pot fer així de manera general o breu, en general? Sí, que se pot comentar que sí que és cert que en els últims anys cada vegada les entitats fiscalitzades s'han prestat a anar assumint cada vegada més totes les recomanacions que ha fet la sindicatura. I això sí que s'ha vist una evolució en els últims anys i per supost en guai també. Totes aquestes recomanacions que nosaltres se fan comences a veure que les institucions s'estan agarrant.